¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Doncs ja sabeu que els dilluns la gent doncs està com espessota, no? Ens costa una miqueta processar les dades, tenim les neurones una mica ensupides o adormides perquè és dilluns i venim del cap de setmana. No sabem quin panorama s'ha trobat avui en Jair Domínguez quan ha entrat a Forocoches. Ai! Encara coeix el Black Friday, nois? Encara, eh? Encara, encara. Aquest matí encara, no? És allò que Forocoches el cap de setmana baixa una mica l'activitat. Bueno, s'hauria de fer una estadística, eh? Però em sembla que la gent està més activa de dilluns a divendres. Després ja els divendres els foreros, doncs mira, sí. En la noche es joven, no? Tens raó en aquests tutorials que hi ha de com hacer muchos seguidores en Instagram i sí. No sé què. Diuen que sí. No pengis fotos ni coses al cap de setmana, no. Que gairebé és llançar-les, no, eh? No. Ara cada cop la gent... Bueno, abans la gent sortia, ara ja no tant, però encara ara és allò que el cap de setmana fas coses normals, no? Sí. De gent, de sortir. Bé, el tema del Black Friday, bé, perquè una noia, una forera, ha penjat això avui. Soy una mujer con mucha personalidad. Ui, espereu, ja està. Espereu, perquè després diu... Pues eso, no me he comprado nada en el Black Friday porque no soy consumista y no me dejo llevar por las modas. No me dejo manipular, no soy una oveja más del rebaño. Podríamos decir que tengo una personalidad muy sólida y robusta. Mira. Bé, li han contestat... No és el millor lloc per anar a explicar-ho. No, això, eh? No, que està molt bé, perquè així sabem que existeixen les foreres, però un noi usuari li ha respost això. Lo que tienes es más rabo que el diablo. Ja està, ja ho arreglem ràpid, eh? Però, escolta, podria ser una diguéssim, un travesti, però que tingués molta personalitat i no hagués comprat res. També podria ser, i seria igual de vàlid, no? Clar. El que potser... No vull defensar aquest foraire, però... És que, clar, crec que sospita que no és una forera, sinó que és un paio que es fa passar per noia. Com hi ha la llegenda urbana que no existeix cap forera, realment, no? Doncs, ah, que tots són homes. Sí, que tots són homes, ja és una llegenda urbana que sí, corre, sí. No s'ha demostrat. Tot i que han fet concursos de pits, a Forocoches, a foreres ensenyen les tetes. Oh, de veritat? Sí, sí, però... Concursos feu? Sí. Feu. Escolta, bueno, fan. En Jair és un observador extern, és un sociòleg de Forocoches. Hi ha gent que diu que sóc xurmano, però no em considero digne de tal honor. Encara. Tot arribarà. Va, un tema que ha generat molta controvèrsia és aquest. Detector de tristes. Ir a comer solo a un fast food. Oi. Ho consideren el súmum de la tristor humana. Sí. Escolta, Jo ho he fet. També. Que aixequi la mà qui no ho hagi fet. Que aixequi la mà qui no hagi anat mai sol a menjar en un fast food. Mira, hi ha un senyor allà que aixeca la mà i una noia allà al fons. Doncs bé... Persones alegres, que tenen amics. Perquè aquest usuari, en Carl Barat, usuari del fòrum, diu una pena de gente. I això ha generat un caos, nois? Home, no m'estranya. Ha generat un caos que la primera resposta és... Tu sí que eres triste, gilipolles. Ostres, quin emprenyament. És que estic veient el tio enviant aquest missatge des del Burger King, ell sol, menjant... No trobo que és un moment una mica zen, no? Quan sí, te'n vas tu sol allà, demanes el que vols, menges sol... Jo de cara a la paret. Totalment. És que s'està tan bé. Sí. S'està tan bé. En aquell moment que has hagut de suportar tot un dia d'estrès, reunions, exacte. Gent que t'atabala, gent que et roba les patates... És horrible. Que jo ho faig molt, i per això me'n vaig a menjar sol perquè ningú m'ho faci a mi, És veritat que el Jair roba molt menjar, sí, si penso. Sí, sí, sí. Ets dels que no te n'adones i t'està punxant coses de mà. A mi no, eh? Sí. A mi no, eh? Sabeu què he arribat a fer en un desconegut? Li he ficat el dit al flam. A la nata, eh? No al flam pròpiament dit. Sí, no, però si tens les mans netes... Home, això sempre... Les meves mans estan netíssimes, això. Però sí que he ficat el dit a la nata sí. I després dir-li, no molesta, no? Sí, me gusta mucho. Ja està, hi ha gent que sí, hi ha gent que no. Bé, a part d'aquest senyor que li ha respost això, hi ha un altre que li torna amb molta retranca i li diu, detector de marujas, mirar quién come solo en un fast food. També. Ben vist, eh? Vull dir que si vas a un fast food vas a menjar. Uh-huh. Més bé o més malament, però, en fi, el que hi hagi. Va, tema polític del dia, aquest. Mi madre me acaba de decir que me deshereda si me afilio a Ciudadanos. Oh. Un usuari. Sí. He tingut una xerrada amb la seva mare, què tal, quanto tiempo i tal, i em dius, mira, que voy a votar a Ciudadanos. Què? Seriositat, eh? Reverb, piano de Ice White Shot... Tot ha plegat, passat eh? De tot allà, sí, sí. I llavors la mare li ha dit...
desheredo. Amb aquesta veu? Sí, sí, amb aquesta veu. Però, clar... Perquè la seva mare és la Pilar Bardem, no? Clar. Ah, ho ha escrit el Javier Bardem, això. Suposo que sí. Ara, clar, és que una cosa és votar. Per un vot no passa res, però és que ha dit afiliar-se, eh? Oh. Clar, afiliar-se ja és pagar com una quota, no? Ma, clar, com pagar una quota. Com soci. Pagar una quota que a saber on va aquesta quota. Home, no? Doncs... Parlant de Ciutadans ja sabem tots on va, no? Doncs, però bueno... Les despeses del partit. Clar. Guanyar. Ah, també. Clar. Què ha dit a les despeses de l'Aznar? Ha dit aquesta psicofonia? Home, no, que no són de cal el mateix partit. Bé, no, ha rebut mai una... Mai de la vida. Ha rebut unes respostes d'un nivell tan abismal que només puc salvar aquesta, on, a més, rep tothom. Ai. Recordeu, mi madre me acaba de dir que me desheredo, eh? Ell ja ha posat la mare en safata. Sí, en safata. Començar. Doncs imagineu-vos que aquest ni l'esmenta directament, diu... ¿Y qué ibas a heredar de esa zorra? Haz lo que quieras, maricón. Sí, en qüestions de política, de vegades... Doncs, no, clar, és que els ha posat en safata i, clar, és una cosa que no has de fer mai de la vida fora cotxes. Nois, ho deixem aquí, perquè és que si segueixo amb respostes ens tanquen la paradeta. Ho deixem aquí, però per seguir parlant d'Albert Rivera, perquè ara mateix sabrem per què surt tant per televisió. Què passa? Què passa, fora cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?